Baten la residencia de ancianos, ¿verdad? ¿Cómo se llama la...? Mirador Vara. Mirador Vara. ¿Se pensaba algún día que podría ser usted aquí repartís? No me imaginaba esto. He soñado muchas veces con esto, claro. Quien tenemos lotería soñamos con esto, con dar el premio. Pero nunca me lo imaginaba. La pregunta que toco, ¿usted tenía algún...? No. No, pero bueno, estic contenta igual. Pots repetir el número de sèries que ha venut? 18, 15, perdó, 18 milions. 15 sèries, 18 milions d'euros. Sí. Ha aparegut molta gent ja durant el matí per algú, aquí. Algú, ah. Algú. El telèfon ha sonat? Oh, no para, no para. Com diuen en l'anunci, és el segon o tercer dia més feliç de la seva vida? Segur que sí, segur que sí. Segur que sí. I perquè coneix tota la gent que porta. Gent, suposo que amb històries complicades, no? Està molt bé tocat. No podia caure millor. Tindrem uns vots als anys, eh? És el primer premi que reparteix? Sí, no, un anterior, un posterior, però aquest un gros mai. Mai, sí. Sí que un nom quin era? Caballero. Caballero. Sí.